Hola, sóc en Jaume. Sóc en Raül. Sóc en Carles. Sóc la Berta. Sóc l'Eric. Som Cairoi. I volem felicitar l'any nou a tots els lectors de Catalunya Religió. Bon any! En un moment d'impàs que justament respon a aquesta marca, no? Aquest estil d'una mica situar-lo. Com m'han dit abans, anteriorment podíem situar Cairoi a cançons que s'utilitzen a la litúrgia, cançons que s'utilitzen en pregàries i cançons molt més de l'àmbit de missa o de trobades, de pregària. I que hem fet el nou projecte, que és el disc que sortirà properament, és agafar 12 temes que creiem que eren imprescindibles de la història de Cairoi. I aleshores els hem donat una miqueta a la volta. No és que haguem fet una versió simplement musical, sinó que dins d'aquest procés de renovació del grup hem volgut tractar les coses a fons i hem agafat la lletra i hem canviat part de la lletra. Això, quan ho vam plantejar, doncs, bueno, pensàvem que potser grinyolaria molta gent. No va ser el cas, la gent de l'entorn i autors de les cançons ens van recolzar, havent explicat tot, i ens van dir que endavant. Per tant, l'estil, a nivell de lletra, hem volgut donar-li la volta perquè hi havia coses que teològicament no ens quadraven, coses molt verticals, molt jeràrquiques, d'una manera d'entendre l'Església i la fe que no ens quadrava i que no vivim, i aleshores hem fet aquest procés de donar-li la volta perquè ens quadrés més. A nivell musical, aprofitant la qualitat musical de la gent que ha entrat, doncs també li hem donat aquesta volta, cercant un estil més jove, més proper a la gent i una miqueta més renovat, que podria ser qualsevol cosa de música moderna. Amb tot aquest sac de cançons que formen el disc, més altres cançons que creiem interessants, volíem crear dos espectacles, que és el que hem estat treballant fins ara intensament a part del disc, que és un espectacle més acústic, que li hem dit Llum, i un espectacle elèctric, que és el Calidoscop. Llavors, a partir d'aquí són aquests dos formats en els que es treballem, que l'única intenció d'aquests dos espectacles és viure una experiència de fe. Aquest és l'objectiu. Cairoi es basa molt fidelment en l'Evangeli, llavors parla de l'Evangeli des de les seves diferents vessants. Al final doncs, parla d'acollida, de compromís, d'atenció al més petit, parla de la comunitat, de l'assemblea, parla d'una església que des de baix està demanant un aire nou i vol també que des de dalt s'escolti i s'aculli. Parla d'inquietuds de joves com nosaltres, que vivim unes realitats i volem que això vagi en consonància amb el que vivim a l'església, no? I que moltes vegades, doncs, malauradament, no és així. Malauradament, el missatge que ens arriba des de dalt no s'adequa o no acaba d'estar al dia o amb els temps que ens toca viure als joves, no? Thank you.
pensem que la música, per portar el missatge de l'Evangeli i per explicar aquestes coses que volem explicar, és una eina interessant que ens permet anar a la frontera de sortir dels parroquians o del públic fidel, que aquest ja el tenim, entre cometes, però per voler arribar a més gent i a donar un missatge a més gent, doncs bueno, la música sempre és un mitjà que ajuda molt i que passa molt. La marca potser seria aquesta, no? Una lletra que ens la creguem, que parli de la realitat i que pugui arribar al màxim de gent possible. En definitiva em dedico a això, o intento viure de la música, de la música en directe i de fer gravacions i produccions. I bé, vam trobar aquesta sinergia amb Cairoi, on treballa junts, i en el meu cas, clar, em suposava allò fer una unitat entre el que és la meva feina, la meva passió, i un tema de ideològic, espiritual, que clar, que em va superbé. L'Església Evangelista ens porta molts anys d'avantatge. No estem fent res, no estem inventant res nou, estem fent un estil que el pots sentir a la ràdio cada dia. I l'únic que fem és adaptar el producte de Cairoi o el projecte de Cairoi a aquests nous temps, que al final no és res més que una música on nosaltres, com a músic, ens sentim còmodes. És que hi ha segons quins estils de música hi ha, no? de històrics d'aquests mons de parròquia, que jo ja no em són naturals per història meva, jo vaig néixer el 87, per tant hi ha músiques que ja n'hi has escoltat, o sigui, referents, inclús els mateixos referents de Cairoi del principi són de 10 anys abans que jo nascés. Llavors els referents artístics són molt diferents. I hem fet una cosa molt senzilla, molt natural, i ho hem fet de manera molt natural, que és adaptar a l'estil que nosaltres escoltaríem a casa. Vull dir que l'única aposta d'això és adaptar l'estil artístic de Cairoi a un estil que tu escoltaries a Spotify o a YouTube cada dia. Vull dir que no estem fent cap cosa estranya, en realitat. La part marista es veu, primer de tot, a les arrels. Un dels components del grup és germà marista dels que van fundar Cairoi. La majoria de membres del grup hem begut estudiant a maristes, estan de monitors als grups de joves, i inclús alguns treballant de profes a maristes. Jo entenc que la part de maristes es veu perquè aquest sentit que volem dir, o aquestes lletres que expressem, o aquest apropament als joves, és molt del tarannà marista. Un dels pilars de maristes és la pastoral juvenil amb els seus grups de fe, els escoltes, els grups de creixement personal. Jo crec que això que ho hem mamat, entre cometes, per força després ha de sortir. Només amb el missatge d'apropar-se a les fronteres, també preocupar-se dels més desatesos i segons quin tipus de lletres porten el tarannà marista implícit. Entiendo.